espera un moment. Estic bé, sí o no? Sí? No s'aguanta. No s'aguanta? Hòstia, mira, els he dit 1000 vegades, Dius? Per què fas aquesta sèrie? Jo he tingut moltes propostes últimament, però hi ha un problema. El papa se'ns està acabant. Ja va una mica de capa caiguda. L'altre dia em deia ai, Roger, m'han donat molts premis últimament, molts premis. Dic, però tio, tu no te n'adones per què és això? Perquè anem cap avall, no? Això ho faig per en Roger, perquè a mi no em cal fer això, aquí fer el passarell d'aquesta manera. Ell treballa i gràcies a mi, perquè, esclar, jo soc bo, vull dir, jo soc molt conegut i a mi m'admira molt la gent. Una de les il·lusions del meu pare és que volia treballar amb mi. Teníem propostes de teatre, però potser la que més interessant és aquesta, la de la televisió. Jo he acceptat perquè podríem dir que és la seva última feina, aquesta. De petit em va passar això. El primer dia que va treballar amb mi, el tio, no fotia res del que li deia. Estàvem fent una pel·lícula, no fotia res del que li deia. Vaig fotre una bronca i el van haver d'operar a la nit. Ens van reunir a TV3, després de la sortida em va dir Roger, tu tranquil, perquè jo ho faré molt malament i així tu podràs sortir, no? Diuen que en Roger, que té talent. Home, no és que tingui talent. El tio fa tot el contrari. Va a putejar-me. El tio s'inventa text, posa més text que jo, em canvia els finals i, clar, a mi em deixa penjat. Esteu parlant de fimosis. Però això no ho dic mai, Jo tot això ho estic aguantant pel que t'he explicat abans. Però una mica podríem dir que el vaso se está llenando, saps? El vaso se está llenando. Aquest nano a mi m'ha arruïnat tota la vida. Escolta, hòstia, molt bé, Molt bé. T'ha quedat molt bé aquesta escena. Jo estic pensant. Tu creus que hem de fumar el vàter? Ja, però què vols fer? És que ets molt bo, tu, És un plaer treballar amb tu. Ara te'n fots, Jo estic aprenent molt amb tu, però molt. Mogollon. Ara, després de tants anys, és el primer dia que prens? Home, però... És igual, però... Me'n vaig. Acabat de fumar, Ei, moltes gràcies. Estic supercontent de treballar amb tu. No em crec res el que diu. Gràcies, papa. Fuma tranquil. Fins ara. Escolta, perdona, que hi ha un tio que està fumant. Déu meu, també. És que la gent... Què vols? Ai,